Els nens sempre volen ser nens, malgrat les circumstàncies que de vegades no acompanyen. Aconseguir que els infants ingressats als hospitals d'Altaya no perdin el seu somriure és l'objectiu principal dels Pallapupes, els pallassos d'hospital que des de fa 2 anys volten per les plantes de pediatria i pels quiròfans de l'Hospital de Sant Joan de Déu de Manresa. Fa pocs dies que aquesta ONG va voler compartir amb el centre hospitalari de Manresa els 10 anys de treball al costat dels més petits. A Sant Joan de Déu el projecte es porta a terme amb l'ajuda de l'obra social de Caixa Manresa. Molt feliços per l'esforç que tots els finançadors estan fent i molt agraïts als pares i mares que deixen que actuem aquí cada dia, i també gràcies a ells és que continuem perquè rebem tant de suport per part seva que esperem que aquests 2 anys només siguin els 20 propers que continuarem en aquest hospital a planta i a quiròfan. Pallassos tafaners que reben els pacients a la zona de quiròfan i també es posen per totes les habitacions, buscant els més petits i de vegades també els pares, a qui sovint els costa compartir una rialla.